Ens situem a l'Institut Domènec Perramon, Arenys de Munt. A més de ser un lloc on ens ajuden a preparar-nos acadèmicament, també es vol aconseguir un ambient de convivència entre tots nosaltres, on no hi hagi violència i ens puguem entendre per mitjà d'una bona comunicació. Però, què passa quan no ens entenem? Llavors, sorgeix el conflicte. No volem raonar i no escoltem a l'altre. No ens volem entendre i el pitjor de tot, ens fem mal. El procés de mediació és un procés que intenta resoldre el conflicte parlant i intentem que les dues parts surtin guanyant, que no només guanyi un d'aquests dos. The prophet's dream for a prophet on the street. Now she's stronger than you know. A heart of steel starts to grow. All his life he's been told he'll be nothing when he's old. All the kicks and all the blows, he won't ever let it show. 'Cause he's stronger than you know. A heart of steel starts to grow. When you've been fighting for it all your life, you've been struggling to make. Igualtat, Respecte, companyerisme, ambient més alegre, generositat, Bon ambient a l'institut. amistats, no violència, Resoldre. tranquil·litat i ajuda, pau, Millorar les relacions. convivència. I si estem bé amb els altres, estarem bé amb nosaltres mateixos. I estaràs feliç, i ho podràs transmetre, i veuràs com a poc crearàs un ambient d'alegria, de convivència. I riuràs, i sentiràs com a poc el teu benestar va augmentant, i amb l'ajuda dels altres serà tot més fàcil. A mediació el que es pretén crear és un lloc, un espai on els alumnes es puguin sentir a gust i on puguin expressar lliurement els seus problemes i el conflicte que tinguin amb una persona. És un espai totalment voluntari, imparcial. Que imparcial vol dir que els mediadors no estem de part de ningú. Exacte, d'aquesta manera cap de les dues parts es pot sentir ofesa o atacada per una part. També és confidencial, és a dir, que nosaltres, el que ens expliqueu, no sortirà d'allà. També s'ha de respectar el torn de paraula, és superimportant, i tindre un respecte mutu entre tots dos, perquè si no una bona mediació no es podrà aconseguir. Vale, doncs, si necessiteu alguna cosa, estem en Facebook, aquí a l'escola hi ha una bústia per si necessiteu qualsevol cosa de nosaltres. L'experiència com a mediadores ens ha servit per créixer com a persones i ens ha fet veure que la majoria dels conflictes a vegades són malentesos i que es poden solucionar si parlem civilitzadament. Bueno, per mi ha sigut una experiència genial i amb l'equip hem fet moltes activitats que, no sé, hem ajudat a molta gent i bueno, jo em sento molt bé, m'agrada molt. Llavors esperem que si teniu algun problema vingueu a buscar-nos i us puguem ajudar. Us esperem.